mosaic, quadre. Sóc la tela on pintes mons particulars, vestidor mòbil, embrionaris paisatges etèrics. Llisca el pinzell sobre les meves sines i pren el color dels meus ulls, l'oli del meu sexe. Pinzellades subtils vers el desig, perspectiva cònica en el meu ventre. Després, restaré absorta, repenjada al taulell de la cuina, per captar l'essència de la llum obliqua en el meu